És que l'últim que tenia l'hagut d'utilitzar per netejar una cagada de paloma de la sala. Val, comença roda de premsa. Esteu llestos tots? Sí. Sí? Comença roda de premsa Miguel López, entrenador del Masnou. Preguntes? Gabri? Miguel, buenas tardes. Bona tarda. Bona nit, gairebé. Bona nit. Suposo que no és el debut que esperaves. Al teu entendre, què és el que us ha faltat aquesta tarda? Bueno, nosaltres volíem fer un partit més complet. La veritat que veníem amb una intenció molt bona de fer-ho, però la primera part l'hem regalat. La primera part no hem estat força bé, hem estat arribant tard a totes les sessions i no hem sigut un equip compacte. Evidentment això, amb un rival que saps que pot jugar en situacions de pilota llarga i situacions de segona jugada i a partir d'aquí combinar doncs tenien d'estar una miqueta més a sobre. La primera part no hem estat i a partir d'aquí hem patit el gol en una acció d'aquest tipus. Nosaltres ho hem intentat però no hem estat força bé. Jo crec que la diferència ha sigut aquesta. Després ho hem intentat, la segona part, ens hem quedat amb 10. Bueno, hem tirat cap amunt, buscant l'empat i hem tingut alguna opció i ells en situació amb més espais doncs podien fer el 2-0. A partir d'aquí doncs, una arriba no era bona al rival i nosaltres hem continuat treballant. Volíem sumar aquí però sabíem que seria difícil. Al nostre entendre, heu jugat millor amb 10 homes que amb 11. Ha sigut perquè el Sant Andreu ja està cansat, era mèrit vostre, era que volíeu puntuació sí? Bueno, és que quan vas per darrere el marcador nosaltres al descans ho hem parlat. Continuaríem de la mateixa manera, hem canviat el dibuix, volíem buscar una miqueta més de profunditat, no arribaven i llavors a partir d'aquí volia fer 2 canvis i un d'ells era el lateral esquerre perquè tenia una tarja i no m'ha donat temps. Ens hem quedat amb 10 i a partir d'aquí doncs sí, hem apretat, hem transportat bé la pilota, hem profunditzat una mica més i bueno, hem tingut alguna opció, però la veritat és que no es pot regalar el que hem regalat la primera part. Torno a dir, jo crec que la diferència ha sigut aquesta. Conscient que com a entrenador de l'equip que teòricament doncs, s'ha lliurat del que hagués suposat la targeta vermella a Rafa Leiva, difícilment o probablement no seràs molt directe, però tu et creus que Rafa Leiva no hagi estat expulsat amb la jugada? Bueno, la pilota està dividida, no la té controlada, és una pilota que està dividida, van tots dos a dalt i topen perquè bueno, un arriba una miqueta abans però la tocada, a veure, en situació de contacte pot ser targeta vermella, el que passa que ell toca la pilota i la pilota se'n va cap a fora. No sé si pot aprofitar d'aquesta situació. Evidentment, si treu groga, o sigui, si treu vermella no hagués passat res. Jo fins i tot he posat el meu porter suplent a escalfar, no? Vull dir que podia ser, no? Però bueno, jo crec que l'àrbit ha estat fluixet des del punt de vista d'apreciació i situacions molt concretes i bueno, a partir d'aquí doncs, en aquesta jugada pot ser que hagi sigut perjudicat al Sant Andreu i l'expulsió doncs, ens ha perjudicat a nosaltres. A partir d'aquí els àrbits intenten fer la seva feina i bueno, si s'ha equivocat o no és cosa d'ell, però bueno, si treu la vermella no hagués passat res. És tot? És tot? Sí. Molt bé, Gràcies. Merci.